porcella i l'he fet a bocins. Aquest pic no tornaràs a fugir. L'he ficado en el forn, la soy puesto a rostir i llavors me n'he anat a fer un copí. Nosaltres som una família gran i necessitem passar l'hivern i necessitem molt de repòs perquè l'Ajuntament no mos envia queviures i què hem de fer. El Ayuntamiento colabora con ellos en todo lo que es apoyo hacia ellos, sillas, mesa, iluminación, agua, todo lo necesario que necesitan ellos, ahí estamos nosotros. Hombre, esto es tradicional, tanto de aquí como de Extremadura, y en Extremadura siempre por esta fecha hacíamos matanzas y a mí me encanta. Disfruta, te llena las manos de grasa, ves cómo descuartiza y prepara, es bonito. Fruit de matança. Primer se'ls va batxant, llavors se'ls ho fetge, llavors se li posa premes i els alls i el premes calent. I sal i prema bo. L'Indiana ha arribat, dins el fons s'ha ficat, ha sortido vermell i socorrat. Ha empezado a ensumar ben igual que el meu ca i un gemelo en terra ha trobat. En sopa el socorrat feia una putaló, l'Indiana brollava de suor. Coneguem va advertir que casi no lo vio i darrere una mata se duró. Ja vos tengo, va dir, aquí senten el roig, a davall sa figuera Miradors. Era xèrif, Ripoll i de vora un civil que s'estaien fotent a rostit. Indiana Pons, van per la porcella